Molt bon dia a tothom i benvinguts a un nou cafetó amb història japonesa i ja anem pel número 16 i avui del que parlarem és d'una illa holandesa que va existir al Japó durant més de 2 segles. Bé, de fet no només va existir, aquesta illa encara existeix. El que passa és que ja no és holandesa, de fet tampoc és una illa, però existir existeix perquè jo hi vaig ser fa 3 anys i estava allà. Anem a veure de què estem parlant. Som-hi! Bé, anem a començar pel principi, o no del tot, perquè començaré dient que els holandesos estaven al Japó al segle XVII i no us diré pas com van arribar, etc., no? Sinó que ja començarem a parlar d'aquest tema de l'illa. Però bueno, una mica la gràcia d'aquests cafetons és que anem explicant cosetes de la història japonesa d'aquí i d'allà sense seguir un ordre cronològic. I no patiu, a l'arribada dels holandesos al Japó també li dedicarem un cafetó en el seu moment, així que no ens ho perdrem. De fet, aquest tema dels holandesos al Japó, tinc previst dedicar-li aquest tema 3 cafetons i seguint un ordre cronològic, aquest el que parlarem avui seria el segon, però bé, tant fa. Doncs res, comencem dient això, que els holandesos havien arribat al Japó a principis, de fet a l'any 1600, o sigui, principis del segle XVII, i per allà ja hi eren des de feia un temps els portuguesos i els castellans. I poc després dels holandesos també van arribar els anglesos, però avui anem a parlar dels holandesos. Perquè quan el govern dels Tokugawa, el shogunat Tokugawa, el tercer shogunat de la història japonesa, quan va decidir prohibir el cristianisme i fer fora del Japó a tots els estrangers, va decidir fer una petita excepció només amb els holandesos. O sigui que els holandesos sí que es van poder quedar, doncs bé, sí, però no d'una manera lliure on volguessin, movent-se per aquí i per allà, sinó que es van poder quedar al Japó, però amb moltes limitacions. Per començar parlem d'un petit grup d'holandesos i a més només podien estar a la ciutat de Nagasaki, al sud del Japó. La ciutat de Nagasaki és famosa per la majoria de la gent, per desgràcia, per haver sigut un dels objectius de les bombes atòmiques que van llançar els Estats Units al Japó a finals de la Segona Guerra Mundial. Tots ho sabem, primer va ser Hiroshima i després va ser Nagasaki. Però molt abans de tot això, Nagasaki havia estat una mica la ciutat més cosmopolita del Japó, aquella que tenia més contacte amb l'exterior. Però d'això també en parlarem un altre dia. Anem a veure, Nagasaki, per si no se'ns dona gaire bé això de la geografia japonesa, Nagasaki està aquí. Ja veieu que està ben bé al sud del Japó, al sud de la illa més al sud de les 3-4 principals del Japó, la illa de Kyushu. Dic 3-4 perquè en aquest moment eren 3, perquè la illa de Hokkaido, i per això no surt al mapa, encara no pertanyia al Japó. Doncs ja veieu, aquí és on està Nagasaki. I en aquesta ciutat, concretament a l'abadia de Nagasaki, es va construir l'any 1634 aquesta petita illa artificial que tenim aquí, és a dir, era una illa artificial, era terreny guanyat al mar. En aquesta fotografia d'aquesta maqueta la podeu veure, ja podeu veure també que a part de la illa, bona part de la resta de la ciutat també està construïda per sobre del mar. Doncs bé, aquesta petita illa se li va posar el nom de Jima i en un principi havia estat construïda per albergar-hi allà els comerciants portuguesos, però el que va passar és que quan els portuguesos en general van ser expulsats del país, com hem dit abans, juntament amb tots els altres, es va decidir que aquesta illa passaria a funcionar pels holandesos, que com dèiem sí que es podien quedar. Així que a partir de 1638 són els holandesos els que estan a Dejima. I què hi feien aquests holandesos a Dejima? Doncs bé, hi tenien una petita factoria comercial on cada any arribava un vaixell holandès ple de mercaderies per vendre i també comprar productes japonesos. D'on venia aquest vaixell holandès? Venia des d'Holanda? No, venia des del sud-est asiàtic, venia des de les possessions que els holandesos hi tenien allà, més o menys el que avui en dia vindria a ser Indonèsia. I quan dic que era una petita factoria comercial és perquè aquesta illa era bastant petita. Dejima feia uns 120 metres de llarg per uns 75 d'ample i ja veieu que ve a ser com una espècie de rectangle, però una mica corbat, no? Una mica en forma de ventall. I a més, de que era petita, és que els holandesos no en podien sortir, havien d'estar allà. Les úniques dues entrades o sortides de l'illa eren, per una banda, un petit pont
que el comunicava, diguéssim, amb terra, no? amb Nagasaki, custodiat per uns soldats japonesos i, per una altra banda, aquest petit moll on hi arribaven barques. I aquest moll també estava custodiat per soldats japonesos. És a dir, els holandesos a dins no podien entrar i sortir lliurement quan volguessin. Una altra restricció curiosa que tenien aquests habitants de Dejima era que no hi podien tenir cap llibre de temàtica religiosa, ni tan sols una bíblia que utilitzessin per ells mateixos. I clar, és que hem de tenir en compte que un dels motius per haver expulsat els estrangers del Japó havia estat precisament la prohibició del cristianisme. I cada any, quan arribava aquest vaixell holandès, el capità i els oficials havien de fer una visita protocolària a les autoritats de Nagasaki, i no només a les autoritats de Nagasaki, sinó que també un cop l'any havien de viatjar fins a la ciutat d'Edo, el que seria l'actual Tòquio, la seu del govern del shogunat Tokugawa, i allà de nou s'havien d'entrevistar amb algunes autoritats del shogunat. I en totes dues visites, el capità i els oficials, aquestes autoritats de Nagasaki o del shogunat, els hi preguntaven una mica què és el que estava succeint tant a Europa com una mica a la resta del món. I el cas és que molts historiadors creuen que aquest era precisament el motiu per haver mantingut la illa de Dejima i haver mantingut aquest contacte amb els holandesos, que no era pas tant l'interès comercial, perquè al cap i a la fi estem parlant d'un únic vaixell a l'any, no era gran cosa, sinó que el govern japonès el que volia era tenir tancat el país, però tenir, diguéssim, una orella fora, tenir informació del que estava passant. I res, així van anar passant els anys, i van anar passant les dècades, i van anar passant els segles, perquè estem parlant que això va començar el 1638 i els holandesos s'hi van estar a Dejima fins a l'any 1860, és a dir, uns 222 anys, que es diu ràpid. I clar, aquest contacte entre tots dos països, encara que ja veiem que va ser molt limitat, també va ser molt prolongat en el temps. I això va fer que també tingués aquest contacte moltes conseqüències en l'àmbit de la transferència de coneixements d'una banda cap a l'altra, però d'això en parlarem en un altre cafetó, perquè avui em volia centrar més en la illa de Dejima en si. Com va acabar aquest tracte privilegiat, podríem dir, dels holandesos? Doncs bé, l'any 1853 els Estats Units i les potències occidentals en general van obligar el Japó a obrir-se completament a la resta del món, i llavors en aquell moment aquest monopoli holandès es va perdre, no? Ja tots els països podien tenir tractes amb Japó, amb la qual l'illa de Dejima va perdre una mica el seu sentit i va acabar en desús, tancant-se la factoria l'any 1860. I a partir de llavors ràpidament va caure en l'oblit, o almenys durant un temps. Anem a veure una mica l'evolució de Dejima, què va passar amb Dejima a partir d'aquell moment, a partir que el 1860 es tanca la factoria de Dejima. Doncs primer, durant unes quantes dècades no va passar res gaire ressenyable. La factoria es va tancar i Dejima va passar a ser utilitzada per altres temes. Però això comença a canviar quan l'any 1922 el govern japonès declara el lloc com a lloc històric en les relacions entre el Japó i Holanda. Un temps després, i amb la Segona Guerra Mundial pel mig, ja l'any 1951, el govern japonès compra el terreny de Dejima i s'inicien una mica els plans de rehabilitació, però en realitat no va ser fins a l'any 1969 quan es van dur a terme les primeres excavacions que bàsicament el que van fer és revelar la silueta de Dejima. I dic revelar la silueta perquè una cosa que encara no havia dit és que durant aquestes dècades la ciutat de Nagasaki va continuar creixent per sobre del mar, tant que l'illa de Dejima va deixar de ser una illa, és a dir, es va veure envoltada per més terra guanyada al mar. I de fet és que ni tan sols mantenia ja la seva forma, s'havia perdut la seva silueta entre, la ciutat. Però, com diem, l'any 1969 es busca i es troba aquesta silueta de Dejima, i una cosa de la que descobreixen és que el canal que separava, diguéssim, la illa del que era terra en un principi, en aquests anys s'havia enxamplat més i s'havia menjat uns 18 metres d'ample del que feia la illa originalment. És a dir, hi havia molta feina per reconstruir l'illa. I potser per això, perquè era molta feina, no es va continuar amb aquest projecte fins a 13 anys després. Perquè va ser l'any 1982 quan es va tornar a reprendre el projecte, o almenys es va intentar, perquè es va començar a fer algunes coses, però després es va quedar completament parat. Perquè no va ser fins una dècada més tard, fins l'any 1992, quan Nagasaki va formar un grup de recerca per la reconstrucció i la recuperació de Dejima, i aquí sí que sembla que les coses ja es van posar una mica en marxa de veritat, perquè només 2 anys després, a l'any 1994, l'Ajuntament de Nagasaki va aprovar un pla
urbanístic per la rehabilitació de la zona, i ja no només estrictament de Dejima, sinó de tota la zona una mica del port. I això va permetre que 2 anys després, el 1996, es pogués iniciar per fi la reconstrucció. Es va començar primer, lògicament, amb una excavació, es van anar descobrint els fonaments de diferents edificis de l'illa, entre ells un magatzem d'inicis del segle XIX, i també van començar a aparèixer els primers artefactes, és a dir, els primers objectes. Es va descobrir també la petita zona del moll, on hi havia aquest petit moll que comunicava per barca Dejima, i es va estar treballant en aquesta primera fase durant uns 4 anys. Fins que l'any 2000, una data important perquè és quan es celebrava el 400 aniversari de relacions entre Holanda i el Japó, perquè els holandesos, com hem dit abans, van arribar al Japó l'any 1600, doncs aquest any, perquè era l'aniversari, és quan es va obrir Dejima al públic. En aquest moment parlem només d'un trosset, d'una primera fase que constava de només 5 edificis, és a dir, poqueta cosa. Eren la residència del director, la caserna dels oficials japonesos, la residència dels administratius holandesos, un magatzem i la porta que donava al mar. De fet, aquesta primera fase no es va acabar fins l'any 2006, és a dir, l'any 2000 es va obrir potser una mica corrents justament per coincidir amb el 400 aniversari, però l'illa encara estava bastant lluny de ser el que és avui dia. I mentre es continuava treballant en aquesta primera fase, ja hem dit que s'hi van estar fins al 2006, l'any 2001 ja es va començar a treballar en una segona fase. I va ser aquest moment quan es van descobrir els fonaments d'alguns dels edificis principals de l'illa, com la residència del director de la factoria, l'oficina dels oficials japonesos i un altre magatzem. A part d'això, també s'hi van trobar restes de canonades, reserves d'aigües i de pous, així com pedres més noves en els murs de contenció i en els dics, la qual cosa indicava que s'havien anat fent reparacions al llarg del temps, perquè hi havia pedres molt antigues del principi de la construcció de l'illa i pedres bastant més noves. I finalment, l'any 2010 és quan es va començar a treballar en la tercera fase, una fase que estava centrada en la residència dels oficials japonesos, en un magatzem de queviures i en un altre magatzem de coure per l'exportació, perquè el coure era en aquesta època la principal exportació del Japó, era el principal producte que els holandesos compraven a Dejima i s'emportaven. Tenim algunes fotos dels treballs d'excavació d'aquesta tercera fase en les que podem veure algun dels edificis acabats en fases anteriors. I res, ja sabeu que si passeu per Nagasaki, doncs podeu visitar l'illa de Dejima. Jo ja he dit abans que hi vaig ser fa uns 3 anys, vaig ser al setembre del 2019, així que ara després us ensenyaré algunes fotos que hi vaig fer. És una visita ràpida, ja heu vist que l'illa és bastant petita i encara que hi ha bastantes coses per veure i molta informació per llegir, no es triga gaire en recórrer l'illa i veure una mica el que vols veure. Perquè almenys el dia que jo hi vaig ser estava pràcticament sol, així que s'estava molt tranquil i podies parar-te a mirar el que volguessis sense fer cues ni estar rodejat de molta gent. Malgrat això, que ja dic que jo hi estava pràcticament sol, segons sembla rep uns 400.000 visitants l'any, això sí, gairebé tots japonesos, perquè Nagasaki, per la seva localització, no és una ciutat gaire turística, no rep gaires visites, perquè queda una mica fora del típic circuit turístic que va una mica des de Tòquio fins a Hiroshima i la gent no acostuma a viatjar tant al sud. Anem a veure una mica com és Dejima actualment i després ja veurem les fotos que hi vaig fer. Bé, si això és Nagasaki, això que veiem, o part de Nagasaki, perquè la ciutat és més gran, doncs Dejima està aquí. I, com veieu, el que us deia abans, Dejima ja no és una illa, està a prop de la costa, a prop del port, sí, realment, però ni tan sols toca amb el mar. Si ens hi acostem una mica més, doncs es pot veure bastant millor aquest és el contorn de Dejima i el que antigament era la línia de la costa, no? Sobreposada al que és l'actual Nagasaki, i tota la resta, això que està de color blau, doncs era el que antigament era el mar. I si ens hi fixem, doncs veiem que una de les cantonades del que era antigament la illa de Dejima s'ha perdut, i a més s'ha perdut perquè la trepitja una de les principals avingudes de la ciutat. I és una pena, però em temo que té difícil solució, no crec que es canvi el recorregut ja a aquestes alçades, el recorregut d'aquesta avinguda, que a més té un tramvia, etc. És molt complicat. I ara sí, per acabar, anem amb les fotos aquestes que vaig fer jo fa uns 3 anys, encara que, ja us aviso que jo no sóc un gran fotògraf i
i les vaig fer amb el mòbil, així que no n'espereu gran cosa des d'un punt de vista de qualitat fotogràfica o artística. El que veiem en aquesta primera foto és la porta per la qual actualment s'hi accedeix a l'illa. Primer has de passar per taquilla, no? Pagar l'entrada. L'entrada són uns 500 iens, no sé ara mateix com està el canvi, però podríem parlar d'uns 4 euros, així que res, barateta. I aquesta és la porta del moll, és a dir, és aquí, encara que una mica més, amb uns metres abans, perquè és aquesta part la que s'ha perdut, aquí és on estava l'antic moll, al qual s'arribava en barca des dels vaixells que es quedaven atracats al port. Aquesta porta és una reproducció, òbviament. Tots els edificis que veurem són reproduccions, no són els edificis originals, perquè es van perdre. Com veieu en aquesta foto, per l'illa hi ha alguns actors o figurants que van vestits d'època, no? Una mica per donar color i donar una mica de caliu, diguéssim, d'ambient al lloc, com aquest samurai que em vaig trobar, només entrar, i ja veieu, en aquesta foto ja es veu bastant, que no hi havia gairebé ningú. Jo hi vaig anar un diumenge al matí, cap a les 9 del matí, potser més tard hi havia més gent. En la majoria dels edificis pels quals vas passant s'hi pot entrar, o bé són reproduccions del que com es suposava que eren en el seu moment, com ara una residència o un magatzem, o bé hi ha altres edificis que estan acondicionats doncs, per tenir-hi dins una exposició, o també hi ha un petit a l'entrada que és una botiga de records, de souvenirs. En quant a les exposicions, doncs tenim per exemple aquesta, on hi havia diversos canons holandesos originals. Original el que és el canó, la base lògicament no ho és. La base de fusta es va perdre. I tens informació tant en japonès com en anglès doncs, sobre el canó, sobre de quina data és, quan i on es va trobar per recuperar-lo, etc. Aquest canó que veiem ara ja veiem que està molt millor conservat que el que veiem abans, i és perquè aquest és de bronze, l'anterior era de ferro, així que es manté millor. Aquest està estupendament per ser de l'any 1640. Ja veiem que està perfectament visible el logo de la companyia holandesa de les Índies Orientals. Hi ha interiors també com aquests, no? D'estil japonès, perquè hem de recordar que també hi havia dependències per a oficials japonesos que hi treballaven, és a dir, no només treballaven holandesos a dins de Dejima. Trobem bastantes maquetes de vaixells, com aquesta que veiem aquí, que és una carraca portuguesa, o aquesta que veiem aquí, que és una nau holandesa. I també tenim moltíssims artefactes, és a dir, objectes trobats en l'excavació, com aquest revòlver, és una de les peces, diguéssim, estrella de l'exposició. Tenim fins i tot les seves bales, encara que aquest revòlver doncs, és bastant nou, és dels últims anys de Dejima, és d'entorn de l'any 1850, és a dir, poc abans de tancar. S'hi han trobat a Dejima uns 670.000 artefactes, és a dir, moltíssim material. En la seva majoria són restes de ceràmica, restes d'ossos d'animals, però també hi trobem recipients europeus de cristall, barres de coure japonès, teules, claus i altres materials de construcció, ampolles de vi, pedres de tinta, etc. Multitud de diferents artefactes. Entre ells, moltes peces de ceràmica, especialment de porcellana, tant porcellana japonesa, sobretot de la ciutat d'Imari, famosa per la porcellana, com porcellana holandesa de la ciutat de Delft, també famosa pel mateix. Hi trobem ossos d'animals, com deia, i trobem aquestes pipes usades pels residents holandesos, són pipes per fumar, pipes d'argila, i ja veieu que si et pares a mirar-ho i a llegir-ho tot, doncs sí que t'hi pots estar bastanta estona. Aquest és un dels edificis més moderns que trobem a l'illa. És una reconstrucció d'un edifici de l'última època de Dejima, ja de principis mitjans del segle XIX. Ara el veurem per dins. Aquí el teniu, ja veieu que és molt europeu i molt modern. També hi trobem zones on encara s'hi està treballant, no? I passejant per fora em vaig trobar amb aquest petit magatzem. Això no és una reconstrucció, això és un magatzem d'ara perquè s'hi està treballant. Aquí tenien guardades totes aquestes pedres, i més pedres encara. Després em va semblar bastant curiós això que tenim, no? Tenim una maqueta de l'illa de Dejima que està dins de la pròpia illa de Dejima, i a més és una maqueta bastant gran, està a escala 1:15, que no està malament. I aquesta foto, per cert, la vaig fer des del millor lloc que hi ha per fotografiar aquesta maqueta. La vaig fer des d'aquí, que em va semblar molt curiós que hi hagués aquests dos esglaons només per pujar-t'hi a fer una foto des d'una mica més a dalt. Segur que els dies que hi ha molta gent aquí s'hi formen cues. Res, una altra foto de la maqueta i una altra més, aquesta de l'entrada del pont, i algunes fotos més per acabar. I avui ho deixarem aquí. Com deia en començar, tornarem a parlar
dels holandesos al Japó en 2 cafetons més. Un per explicar com va ser la seva arribada a l'any 1600, estan per allà ja els portuguesos i els castellans, que a més eren enemics dels holandesos, i en un altre cafetó explicarem quines van ser les conseqüències que van tenir aquests 2 segles de monopoli holandès, monopoli en quant al comerç, però sobretot en quant al contacte, conseqüències sobretot a nivell de transferència de coneixements. Per cert, si t'ha interessat el tema, per casualitat, aquest cafetó, l'estrena d'aquest cafetó, ha coincidit exactament amb el temps, amb l'estrena de la publicació d'un podcast del company Adrià Montiel, un podcast que es diu Diseño Japón, una entrevista que em va fer fa uns quants dies, però que es publica avui, i que tracta precisament de l'illa de Dejima. Així que, si t'interessa veure una mica altres aspectes d'aquesta illa, et deixo la descripció al podcast a la descripció d'aquest vídeo. I res, aquest és l'últim cafetó dels que consisteixen en una repetició dels cafelitos que ja tenia fets en castellà. La veritat és que estic molt satisfet en com han anat aquests cafetons, tant per la rebuda que han tingut com per haver complert una mica el que m'havia proposat, que era acabar de fer-los, tots aquests cafetons que són repeticions, acabar de fer-los abans de que acabés l'any. Ha estat, us seré sincer, ha estat una mica feixuc, una mica passat, haver de repetir un altre cop tots els cafelitos, aquest cop en català, però crec que ha valgut la pena. I ara què? Doncs ara bé, primer un parell o 3 de setmanes una mica de vacances, sense cafelitos ni cafetons, però després continuem, seguirem amb els cafetons i tornaran, que ja fa bastant de temps, tornaran al cafelitos, perquè com ja he dit més d'una vegada, la meva intenció a partir d'ara és anar fent les 2 versions al mateix temps, és a dir, el mateix dia que pengi un cafelito, penjaré també el cafetó, és a dir, la mateixa informació, el mateix contingut, però amb els 2 idiomes i cadascú que triï el que li vagi millor, o si veu els 2, doncs per mi millor. Tinc moltes ganes de tocar temes nous, que ja tinc preparada una bona llista, i a més també hi haurà alguns petits canvis a nivell estètic o de disseny. Però això ja serà en el proper cafetó, que serà el número 18. Respecte a aquest d'avui, doncs res, espero que us hagi semblat interessant. Si és així, doncs bé, el de sempre, el que ja sabeu. Que feu un like, que deixeu un comentari, que ho compartiu amb gent que penseu que els hi pot interessar, que us subscriviu al canal si és que encara no ho heu fet, etc etc etc. Això de sempre. I ja està. Ens veiem al proper cafetó, que aquest sí, ja serà nou de trinca, i fins llavors, cuideu-vos molt, que vagi molt bé.